Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Finalitza la 24a campanya d'excavacions al jaciment ibèric de la Sud de Tivenys. Els treballs han servit per delimitar el perímetre del poblat, però també per identificar una nova i poc usual troballa dels arqueòlegs, un espai de culte fora de les muralles. El director de la campanya, Jordi Diloli, ha apuntat que, tot i no ser un cas únic a la península ibèrica, a Catalunya no existien exemples de temples fora de l'espai emmurallat. Clar, tenim una muralla i ens construeixen fora del poblat, davant de la muralla. Al principi vam pensar que els arquitectes ibèrics s'havien tornat locos, perquè això no té cap mena de sentit. Però van aparèixer alguns indicatius dins de que eren uns espais singulars, com per exemple una banqueta. Nosaltres els diem R1 i R2. A R1 hi havia una banqueta que envoltava tot el que era el recinte per dins, la distribució, l'accés des de fora, i aquest any hem pogut identificar-ho com un possible lloc de culte, diguéssim, per... Si és d'entrar al poblat, doncs una santificació, una purificació abans d'entrar-hi, doncs vas a resar a la capella i després entres a l'interior.